estima un arbre més vell que l'olivera, més poderós que el roure, més verd que el taronger. Conserva de ses fulles l'eterna primavera i lluita amb les ventades que tupen la ribera com un gegant guerrer. No guaita per ses fulles la flor enamorada, no va la fontanella ses ombres a besar, més té un gi d'aroma sa testa consagrada i li dona per terra esquerpa serralada per font la immensa mar. Quan lluny damunt les ones reneix la llum divina, no canta per ses branques l'ocell que en captivem, el crit sublim escolta de l'àguila marina o del voltor que puja, ser l'ala gegantina, remoure son fuet. Del llim d'aquesta terra sa vida no sostenta, revincla per les roques sa poderosa arrel de pluges i rosades i vents i llum ardenta, i com un vell profeta revida i s'alimenta de les sabores del cel. Arbre sublim del geni, és ell la viva imatge, domina les muntanyes i aguaita l'infinit. Per ell la terra és dura, més besa som un ramatge, el cel que l'enamora i té el llamp i l'oratge, per glòria i per oblit. Oh sí, que quan a lloure vermulen les ventades i sembla entre l'escuma que tombi el seu penyal, llavors ell riu i canta més fort que les onades i vencedor es polsa damunt les nuvolades sa cavallera real. Arbre amb un cor t'enveja sobre la terra impura, com a penyora santa dureix el teu record. Lluitar constant i vèncer, regnar sobre l'altura i alimentar-se i viure de cel i de llum pura. Oh vida, oh noble sort. Amunt, ànima forta, traspassa la boirada i arrela dins l'altura. Com l'arbre dels penyals veuràs caure tes plantes, la mar del món irada i tes cançons tranquil·les aniran per la ventada com l'au dels temporals. Com l'au dels temporals, com l'au dels temporals. Acaba amb el cas de la pluralitat lingüística i la lliure accés a llengües mitjans de comunicació amb el tractament de Ràdio Televisió de Mallorca sobre discriminació i lletres. Es recull el català a l'administració pública i el converteix en una llengua de segona. Pretén acabar amb el model de convivència, de cohesió social, d'aprenentatge i d'accés a la nostra llengua, que funciona avui a les escoles i l'Institut de les Illes. I, per damunt de tot, pretén conflictivitzar a nivell social l'ús de l'única llengua pròpia de la nostra terra. Avui som aquí per exigir al govern pausà que retorni el consens en matèria de llengua, que compleixi la seva obligació estatutària de treballar en favor de la plena normalització de la llengua catalana a tots els àmbits socials, que no provoqui més crispació ni més conflictes on no n'hi havia hagut mai, que retiri la nova llei de funció pública, la qual lesiona greument els drets civils de la població de Mallorca, Menorca i Eivissa i Formentera, que compleixi la seva obligació legal de promoure mitjans de comunicació a la nostra llengua, que promogui l'ensenyament en català, per tal de garantir un futur de convivència i cohesió social, que doni el suport que veritablement es mereix el teixit associatiu d'arreu de les illes, que diari lluita per la normalitat de la llengua als nostres pobles i barris, que no canviï els topònims en català propis, que tradicionalment s'havien emprat i que són d'ús normal per a tots els i les illencs i illenques, i per tant que no utilitzi aquest fet per tal de buidar de contingut l'actual llei de normalització lingüística.
línia dels països catalans, demanam solidaritat i el suport públic i explícit des de totes les organitzacions, col·lectius i entitats defensores de la llengua i la cultura catalanes, perquè l'afabliment de la llengua a un tros de país vol dir l'afabliment de la llengua en el seu conjunt. Animam a totes les persones que també se senten atacades per les polítiques anticatalanes del govern Bauzá, perquè difonguin les nostres convocatòries i la nostra lluita arreu del territori. I finalment, volem fer palesa la nostra preocupació per la poca repercussió que ha tingut l'acció del company Jaume Bonet, que ja va pel seu 23è dia que va dedicar que no està sol i que la lluita és col·lectiva. Finalment, volem anunciar que continuarem exercint els nostres drets lingüístics sense por ni complexos. No claudicarem davant cap tipus de coacció ni amenaça, apostant per l'ensenyament en català com la millor aposta per un futur de convivència i cohesió social per a la nostra terra. Donem suport als mitjans de comunicació en català. Facilitarem l'accés a la nostra llengua als que encara no la coneixen. Ens continuarem mobilitzant fins a aconseguir un marc lingüístic basat en la justícia, el respecte i l'aposta per la llengua pròpia de la nostra terra com a llengua de cohesió de tota la població de les illes. Sí a la nostra llengua, sí al català, visca la terra! Viva!